Mira que em són de puntuals, perquè els dijous tots els seguidors d'aquesta revisió que estem fent a la proposta d'una nova Constitució.cat diem a les 8 iniciem el debat a les 8 i un minut. Sergi Font, què tal? Avui què ens porta en Sergi Font? Un tema que suposo que crida l'atenció, sobretot de la gent, no? Perquè això de les relacions entre veïns sempre crida l'atenció. Sobretot amb els veïns d'escala, que a vegades són més complicades del que haurien de ser. Sí, és cert, és cert. Doncs avui parlarem de 3 articles que el que volen és intentar posar unes bases per parlar de qui té la nacionalitat i qui no, i sobretot com són les relacions entre els veïns de Catalunya. Presento a les 3 persones que hem convidat per discutir d'això. La Omaira Beltrán, o la Omaira, ella és originària de Colòmbia. De quina zona de Colòmbia? De Bogotà. Bogotà, de la capital. Periodista, coordinadora de l'Associació Intercultural Llatins per Catalunya. Així d'entrada, no sé si li sorprèn que ens preocupem de com hem de ser com a veïns amb el nostre veí. És una pregunta que es faria una persona a Colòmbia també. I tant que sí. Bueno, no una preocupació, no? És una qüestió més d'informar-nos, no?, el que passarà. L'Albert Pont és habitual de les tertúlies. Ell és president del Cercle Català de Negocis i suposo que és usuari de... Ara ja no sé si dir del pont aeri o de l'AVE o d'aquestes visites sovint que es fan a la capital, no? Ho havia sigut. Sí? Sí, sí. Cada cop menys? Cada cop menys. Però de tota manera s'ha de mantenir una bona relació, no?, amb aquell que comparteix... Absolutament. I no només amb Espanya, sinó amb l'àmbit més global. I també en Ramon Palau, que és professor de màrqueting de l'Institut Químic de Sarrià, ara de la Universitat Ramon Llull. Què tal, Ramon? Hola. En aquest aspecte, el màrqueting, què diries sobre això del veïnatge? Doncs el màrqueting és, diríem, pura raó i pura argumentació, és a dir, sentit comú. És a dir, que, en definitiva, el que ens dediquem a fer és analitzar i estudiar, entre altres coses, el comportament del consumidor i, per tant, el comportament dels ciutadans, i, en definitiva, això ens ajuda a desterrar completament aquestes bestieses que a vegades es diuen sobre boicots i aquest tipus de coses, perquè, en realitat, les empreses, al final, el que volen és productes de qualitat que funcionin i els consumidors volen productes de qualitat que funcionin i, per tant, això ens ajuda a desterrar. Sí, suposo, Sergi, que per ser bons veïns no n'hi ha prou amb que un ho vulgui, sinó que teòricament ho han de voler tots els veïns, no? És a dir, en aquest cas, els 2 veïns han de contribuir a aquesta entesa. No sé si els articles van per aquí una miqueta. Alguns, el que passa que a vegades és difícil que una Constitució pugui establir normatives per persones que no pertanyen a dins de... Tu em deies abans de començar avui el debat. No sé si al final la futura Constitució de Catalunya reflectirà o no les relacions de veïnatge. Per tant, estem davant d'uns articles que poden finalment desaparèixer. Avui ho parlarem, no? Són uns articles que volen marcar molt una bona intenció i, per tant, la predisposició per part del poble català tenir un bon veïnatge, per tant, de dir, escolta, nosaltres no volem estar malament amb ningú, nosaltres volem ser bons veïns. El que passa que difícilment després això, o no sempre això, acaba sortint o apareixent a les diferents constitucions. M'agrada quan el Sergi llegeix íntegrament el text d'un dels articles i allà és on comença, bàsicament, el debat. Per tant, et toca. Som-hi, comencem amb l'article 12. I és un article que encara no parla ben bé del veïnatge, sinó que parla de la nacionalitat. I això és un tema que ja veureu que desperta algunes ampolles. Per exemple, la nacionalitat catalana s'adquireix d'acord amb el que estableix la llei per naixement, matrimoni, residència, adopció o conveni de reciprocitat amb un altre estat. I a la vegada diu, al punt 2, tots els ciutadans de Catalunya que en el termini d'un any, a partir de la promulgació d'aquesta Constitució, així ho escollin lliurement, podran gaudir de la doble nacionalitat catalana i espanyola sempre i quan Espanya en reconegui el seu dret a conservar-la. Jo crec que l'article 1 és més genèric i, en canvi, l'article 2 ja sí que és més polèmic. És a dir... El punt 1 de l'article 12, en aquest cas. El punt 1 El punt 1 és una visió general i després aquí hi ha una precisió en el tema de la tria o d'escollir-ho o no escollir-ho durant un any després de l'aprovació de la Constitució. I aquí, ja d'entrada, si comencem a rascar una mica, ens podem trobar amb una situació, que és que, com que la situació de Catalunya dins de diferents institucions internacionals no sigui del tot clara, tothom digui, escolta'm, saps què? Que puc mantenir la nacionalitat espanyola? Jo mantinc l'espanyola. Per si de cas. Per si de cas.
per allò del racó a la faixa guardat. Vinga. I tindríem 7 milions i mig de ciutadans amb doble nacionalitat. Aquí tenim un problema, efectivament, com dius. De fet, l'àmbit de la nacionalitat és gairebé el primer àmbit que es regula en aquells països que acaben d'accedir a la plena sobirania, a la independència. Quan analitzes a l'Europa de l'Est, el primer que fan després de la declaració d'independència és regular qui és nacional d'aquell estat. Per què? Perquè l'Estat té una sèrie de competències personals i, clar, primer has de definir qui és titular d'aquells drets i deures que estableix la Constitució. Per tant, això és fonamental, no? A partir d'aquí, quan dieu el dret d'opció normalment està recollit en moltes legislacions al nostre entorn, ja ve d'antic, però, d'alguna manera, per evitar aquesta tensió de doble nacionalitat o de dos nacionalitats, això és evitable, és a dir, és necessàriament evitable per un motiu, perquè Catalunya sigui un estat independent, cal que tingui nacionals propis, per un motiu. És a dir, hi va haver, per exemple, el cas dels microestats, que eren plataformes petrolíferes que ocupaven persones, i volien, i s'autoproclamaven estats independents. I hi ha la doctrina que va determinar que allò no eren estats independents, no perquè no fossin un territori, sinó perquè no tenien nacionals propis. Per tant, hem de vigilar amb el tema de la doble nacionalitat, perquè si tothom a Catalunya té dues nacionalitats, podria ser que el Tribunal Internacional de Justícia o les Nacions Unides o la doctrina ens negués la condició d'estat. Ha obert l'Albert un tema que no sé si l'Omaira o el Ramon confirmaran o no. Bueno, jo no sóc experta en dret, ni molt menys, però una mica parlo des del sentit comú que té tenir dos nacionalitats. Porto tenint dos nacionalitats 7 anys, no ha passat res. Clar, és un altre context, òbviament. Això em permet, diguem, ara al setembre aniré a Colòmbia i em permet, doncs, entrar com colombiana i portar una vida normal, perquè també soc colombiana, i continuo vivint aquí amb la meva nacionalitat espanyola de moment. Però, clar, és algo que juga amb un imaginari que va més enllà de les lleis. I és molt correcte, molt normal que la gent tingui por, no? Què passarà? Tindrem dos... Posem el cas de l'Omaira, Sergi. S'ha reflectit un cas, per exemple, en el cas que fes el trànsit Catalunya cap a l'Estat, si l'Omaira, residint a Catalunya, podria arribar a tenir triple nacionalitat? Clar, d'entrada hi ha una part d'aquest article que estàvem llegint abans que hauríem de corregir, que és que no només hi pot haver la nacionalitat doble amb Espanya, sinó que, lògicament, totes aquelles persones que tinguin una altra nacionalitat a dia d'avui també hi ha d'haver la doble nacionalitat catalana, colombiana. Desconec si hi ha la possibilitat de tenir 3 nacionalitats. Aquí ens falta un professor de dret. Sí que hi és, però són casos molt excepcionals. Mare d'un país, pare d'un altre país es pot donar. I nascut en un altre país. El que passa que són casos molt excepcionals i, de fet, la doble nacionalitat en si ja no agrada als estats. No agrada als estats. De fet, l'estat espanyol, la legislació, diu que la nacionalitat espanyola no es pot perdre a menys que adoptis una altra nacionalitat, d'acord? Vol dir que en realitat es perd, a menys que hi hagi un conveni bilateral de doble nacionalitat, com suposo que és el cas amb Colòmbia. Aquí entrarien molt les condicions. El problema seria, diguem, per la gent que jo puc tenir doble nacionalitat. El problema seria per la gent que no pot i que hauria d'escollir. Diguem, el cas dels xinesos, per exemple, els obliguen a escollir una nacionalitat i, doncs, en aquest context i amb la bueno, que serà aquest període de transició serà una mica complex. Això què passarà, no? Diguem, podrem tenir durant aquest any o 2 anys... Ens hem saltat bastant el punt 1, que no sé si l'hem anat tots per bo, això de com s'adquireix bàsicament la nacionalitat i en el cas de posar-hi residència, no sé si hi ha esmenes, no? Vosaltres considereu que això de la residència et dona dret ja a tenir la nacionalitat? Jo bàsicament el que diria és que, a veure, les constitucions són un instrument terriblement complicat de canviar. Per tant, quan es promulguen, es refrenden i llavors canviar qualsevol dels articles que aquí s'incorporen requereix d'unes majories molt sòlides,
molt qualificades i, per tant, difícils de canviar. Per tant, jo soc partidari que les constitucions siguin lleugeres. I els casos excepcionals que es puguin legislar a banda de la Constitució i a partir de la Constitució... En reglaments o decrets. En lleis, reglaments, no decrets, sinó lleis i reglaments que els desenvolupin. Per tant, l'endemà de la promulgació de Catalunya com un estat independent, els ciutadans de Catalunya són catalans i no són res més que catalans. I, per tant, una llei ad hoc podrà reglamentar que aquells que ho desitgin arribar a tenir una doble nacionalitat així ho puguin fer. Sense que això signifiqui duplicar, per dir-ho així, favors. No, perquè, a més, estem a l'espai Schengen. Perquè es crearia un greuge comparatiu. És a dir, si la persona que té la doble nacionalitat, tots són avantatges, no? Aquí també la clau entenc que és no obligar ningú a adquirir la nacionalitat catalana. Hi haurà gent que viurà a Catalunya que voldrà només mantenir la nacionalitat espanyola. Com a mínim aquesta primera generació. Per tant, es pot respectar aquesta situació, algú que tingui aquesta voluntat? Abans Albert deia que això era un problema, no? Sí, anem a veure, quan analitzem... A veure, es pot fer tot el que vulguem, és a dir, la legislació... A veure, el Parlament és prou ampli, prou plural, com perquè hi hagi representades totes les sensibilitats, d'acord? I, a més, és un procés pacífic, democràtic, i no crec que hi hagi cap mena d'intervenció contra les minories nacionals, no? És a dir, però quan analitzem què ha passat amb els països de l'Europa de l'Est o què ha passat amb els estats de recent independència més recent, normalment, no dic que aquí hagi de ser així, però normalment tots els habitants, tots els nacionals de l'estat predecessor, en aquest cas l'estat espanyol, residents en el territori que s'independitza, adquireixen la nacionalitat del nou territori, del nou estat. Això no vol dir tots, la vulguin o no, teòricament, quan analitzem altres països. Però, en canvi, per una qüestió de seguretat jurídica i perquè els has de donar tots els drets. No és perquè, és a dir, tenir la nacionalitat catalana no és una imposició, és donar-te tots els drets i deures que implica ser ciutadà. Jo m'imagino més d'un rebent el DNI català i la veritat és que potser comença a córrer i no el trobes, vull dir, perquè clar, dius, bé, no? Això per als immigrants, diguem, és una molt bona notícia. És a dir, que diguem, en el mateix moment que es constitueix una nació catalana i rebem tots aquests drets que no tenim... Hi ha un matís aquí per això, que en casos com els que ens ocupa, com la independència d'un territori, el tema de la nacionalitat només afecta als titulars de la nacionalitat espanyola. Que ja la tenen alguns immigrants que la tenen doble. El fet que siguis colombià o xilè no té res a veure, tens la nacionalitat espanyola, per tant, entres en el supòsit general. D'acord? Altra cosa és el que deies dels xinesos, que comentaves abans, que un gran col·lectiu d'ells no té la nacionalitat espanyola. Llavors aquí veuríem, és un cas específic, és una excepció a la norma general, diguéssim, no? Però jo estic parlant de la gent que està en el procés, de la gent que té una residència i que està demanant una nacionalitat. Per això voleu dir que això significaria una immediatesa en l'adquisició de la nacionalitat, que molts immigrants en aquests moments estan tenint un període més llarg per adquirir l'espanyola? Per aquells que tenen la nacionalitat espanyola han de ser tractats com a qualsevol altre nacional espanyol. No, jo estic parlant dels que estan en el procés. Aquells que estan en el procés. Per això t'estic dient que ella està parlant dels que encara no han adquirit. S'ha de veure, sí. S'ha de veure dues coses. Bueno, aquí diu per residència, adopció, naixement o matrimoni, no? Sí, però s'ha de veure si l'estat espanyol continua aquest procés o aquest procés l'adopta l'administració catalana en el punt en què es trobi en el moment de la independència, o s'ha de veure. Jo crec que majoritàriament, per les coses que han anat sortint, no es quedarà ningú sense la possibilitat d'accedir-hi. Una de les esmenes que han sortit sobre com s'ha de recollir o com s'ha d'adquirir la nacionalitat. Diu en concret que ell faria un examen a la gent que volgués de coneixements bàsics de adquirir la cultura. nacionalitat. Això com ho veieu? Això és horrorós. Horrorós, també. Horrorós, i el Ramon diu que no. Perquè és horrorós, és a dir, quan agafes alguns, amb tota la... Sí, amb tot el respecte, però això fa mal als ulls. L'esmena que ha dit, escolta, mínimament has de conèixer la història del país i la cultura i... Però, mira, et diré una cosa.
quan analitzes què ha passat amb alguns països de l'Europa de l'Est, Estònia, Letònia, la República Txeca, etc., fan això. Però, clar, és que venien de moviments, a veure, de règims totalitaris, no només s'independitzaven, és que a més adoptaven la democràcia, sortíem de règims totalitaris. Jo crec que aquí, amb un sistema, amb una època que portem 30 anys, amb un sistema educatiu que és el que és per tots igual, parlar avui dia de fer exàmens o de juraments a la nova pàtria, això ja no, Això ja ha passat d'any moda. Ramon, que tu deies que tampoc no ets partidari. Home, això em recorda, doncs, a... Una revàlida. Sí, o com als Estats Units, que fan un examen per adquirir la nacionalitat. És a dir, té poc sentit, atès que tots aquests ciutadans que ja hi són, s'estan formant en el nostre sistema educatiu, per tant, tenen coneixements de la cultura, de la història, del país i... Curiós, perquè quan tu, el Sergi, d'això, jo he pensat immediatament en aquell nouvingut que fa un any que està aquí i que està en el procés d'anar adquirint la nacionalitat, i no m'he imaginat aquest examen per aquell que porta 3 dècades aquí i que hagi de passar aquesta Ja entraria per revàlida. residència, se suposa, també, no? Clar, però ara mateix s'està fent alguna cosa semblant quan vas... Això és recent, et fan un examen, ara mateix... Ara hi ha un examen, per adquirir l'espanyola. Exacte. No, i la Generalitat també ho fa. I la Generalitat fa una també. espècie de circuit que és administratiu i que fa també una mica intenta demanar unes hores, uns coneixements i hores de català també, de la llengua i una mica la cultura. Però en realitat, això, per al nostre punt de vista, no es fa bé. Però és que fixeu-vos-hi, diu per naixement, matrimoni, residència, adopció. I, per tant, a partir d'aquí tu pots desenvolupar tota la legislació que fixi les condicions que... De que un resident, en quin moment i en de quina manera. quina fase. Per tant, jo és el que ho venia deixes obert, no residents d'un any o de 2, sinó no estàs residència. tancant i no estàs incomodant a la població constantment de reformes constitucionals que no tenen cap sentit i que, per tant, es poden regular. Perquè els nostres veïns, els andorrans, diferencien molt la residència de la nacionalitat. Costa molt adquirir la nacionalitat andorrana i, en canvi, la residència és relativament senzilla, però hi ha una diferenciació molt gran. De fet, necessites molts anys. Necessites molts anys de residència a Andorra. Però és que hi ha un tema de desequilibri de població. Els andorrans són molt poquets i els residents que hi treballen, estrangers, en aquest cas, són 5 o 6 vegades més. D'això hi ha hagut tot un debat del temps que necessitaríem les persones que estan en procés de rebre la nacionalitat o que tenen una residència, o quant temps, diguem. I jo, per exemple, que soc d'excolònia espanyola, la llei diu que necessito 2 anys de residència legal, perquè arriba i la legalitat, a veure quan la trobes. Jo vaig tenir la meva nacionalitat després de 10 anys. 10 anys. Per què no passaves l'examen? Qüestions burocràtiques, potser. No, és una broma, però vull dir... Exacte, és a dir, que al tanto amb això de dir, no, 5 anys, 10 anys. La teoria diu 2 anys, però no és veritat. Exacte, doncs això s'ha de mirar. I també veure la gent, no com expedient, sinó com gent. I no com comunitat, sinó com gent, com persones, diguem. I com veieu l'opció que es perdi la nacionalitat? És possible? Algú que ha adquirit la nacionalitat, depenent de què passi o deixi de passar, se li pot treure la nacionalitat. O fins i tot algú, no sé si algú nascut sota aquesta nacionalitat se'l pot expulsar de la nacionalitat. És una altra de les esmenes, opció de perdre la nacionalitat. Això a mi em sembla... Diguem, ara mateix amb aquest procés estic una mica patint perquè jo, si em poso, diguem, de part de Catalunya, jo com que tinc la nacionalitat espanyola, puc perdre aquesta nacionalitat espanyola. Es pot perdre? La puc perdre. Em poden sancionar, em poden dir vostè ha estat desleal a la pàtria. S'ha d'acudit preguntar-ho, això? No és una sanció. No és una sanció. És a dir, la nacionalitat espanyola es pot perdre si adoptes una d'origen. La nacionalitat espanyola d'origen es pot perdre si adoptes una altra nacionalitat. I es pot perdre com a sanció si ets espanyol d'adopció. En aquest cas sí, però si ets espanyol d'origen, de naixement,
no hi ha un càstig. No hi ha una punició. No, d'origen no ho sé, però clar, com a adopció M'estàs tinc un dient que condicionament. hi hauria molta gent que en aquests moments sopesaria els avantatges i les coses que podria perdre en el cas que tingués que optar per una de les dues, Somaira? Tu, residint a Catalunya, tindries dubtes en un moment donat? Si dius, escolta, és que si em faig catalana em perdo la nació espanyola? Jo crec que la gent s'ho pensaria, miraria una mica què passaria durant el procés. Sí, ho faria. Interessant tema. Sí, per tant, hi ha por, perdó la pregunta directa, però hi ha por en entorn de persones que han adquirit la nacionalitat espanyola de posicionar-se a fora del procés per si de cas algú amb mala bava digués, doncs mira, tots aquests, fora. A veure, si tenim por els catalans, molt més la gent de fora, no, diguem, i clar, perquè a més hi ha un desconeixement del que està passant. Diguem, la comunitat llatinoamericana, que a més normalment s'informa mitjans de comunicació espanyols, té una altra visió. Està clar. S'hauria de fer tot un treball en aquest Treball, diguem, culturitzador i d'informació exhaustiva. Per cert, no has tocat el punt 3 d'aquest article número 12, que sembla que sigui tret de la pregunta que va fer pública l'altre dia Unió Democràtica, que dona per suposat que una de les condicions és mantenir-se a la Unió Europea, no? I dius, els catalans continuen sent ciutadans europeus. Si ho poguéssim aprovar per la Constitució catalana, això de continuar sent europeus... Ja ho faríem, Sí, sí. Suposo que això no porta dubte, però no sé si tenir capacitat d'autoproclamar-nos europeus aprovant la Constitució. Encara generen dubtes. El que passa que això ja no és una qüestió de nacionalitat, estrictament, sinó de transmissió dels tractats, no, diguéssim. I aquí és molt interessant veure que la legislació internacional, la regulació internacional ja preveu la transmissió directa dels tractats en casos d'independència, no? I tractats com els de Schengen, per exemple, que són els que permeten la lliure circulació de béns, mercaderies, persones, etc. Per tant, jo crec que en aquest sentit... I aquí hi ha una cosa també a dir, i és que jo entenc que, quan parlàvem de la doble nacionalitat, una qüestió que és important a tenir en compte i és que la nacionalitat catalana per si mateixa ha de tenir efectes jurídics a l'estranger, no per vinculació amb una altra nacionalitat que sigui l'espanyola. És a dir, per mi això seria inacceptable. Per tant, en el procés constituent hem de tenir en compte que Catalunya adopta els tractats internacionals, se'n fa responsable, però automàticament els seus ciutadans, els seus nacionals, adquireixen els drets que estableixin aquests tractats. Si us sembla, i si et sembla, Eduard, ara que parlem de tractats, anem a l'article 88, que és el tercer que havíem de parlar avui. Et saltes el 87? Sí. I tornarem després al 87, dic perquè ara l'Albert... Molt bé, anem al 88. I d'aquesta manera... Què diu l'article 88? Diu foment de les relacions jurídiques i polítiques. El primer punt diu, dins del marc d'Europa, l'estat català fomentarà les relacions de tot tipus amb l'estat espanyol, amb especial cura en les matèries que l'interès general sigui comú. I el segon punt diu, tots els tractats signats per Espanya són assumits per la República de Catalunya d'acord amb el deure de successió, sense perjudici de la seva renegociació futura amb les entitats supranacionals concernides. I aquí, d'entrada, vaig fer una petita recerca de veure quins tractats hi havia signats. D'entrada n'hi ha moltíssims, internacionals, i n'hi ha uns quants que l'estat espanyol conté o guarda el tractat. Per tant, és el responsable de guardar aquest tractat. I, per exemple, són alguns, un, per exemple, de llengua espanyola, que el que fa és promocionar la llengua, un altre, Organització Mundial del Turisme, que el que vol fer és difondre l'estat espanyol com a lloc de turisme, un altre de promoció de l'oli d'oliva, però també d'Airbus, Astrofísica, el Tractat d'Extradició, un tractat del mar Mediterrani i un altre d'Unió Llatina. Tots aquests és el que l'estat espanyol és dipositari d'aquests tractats. I aquí també se'n van suscitar certs dubtes amb el fet de dir hi haurà tractats que potser a Catalunya com a estat no li interessarà formar-ne part, o potser... Són contradictoris amb els tractats que potser va signar l'estat espanyol en el seu moment. Podria ser. Per tant, d'entrada... Hem de començar de zero en tot això dels tractats? Partim d'una base ja de fons comú? Sí, és a dir, actualment l'estat espanyol té signats uns 14.000 tractats internacionals. 14.000? Sí. Està bé, això. Sí. Jo només he estudiat els 900 primers, ja em disculpareu, però és que és una feinada, no? És a dir... Bàsicament, molt tractat comercial, ja, no? De tota mena. Bàsicament es poden fer tres categories, els bilaterals, multilaterals restringits i multilaterals oberts, no? Els bilaterals són els que presenten més dificultat per ser transmesos amb una Catalunya independent,
Perquè es convertirien en trilaterals. Exacte, perquè són bilaterals i no hi pot haver un tercer membre. Però fixeu-vos que aquesta cosa, que és la més complexa que hi ha dins de la transmissió dels tractats, el que fa la Convenció de Viena del 78 és regular-la per dir, en aquest cas, si la tercera part i Catalunya volen continuar aplicant aquell tractat al territori de Catalunya tal i com està redactat, ho poden fer, però aleshores estaríem parlant de dos tractats diferents, de dos tractats exactament iguals, amb el mateix contingut, però amb parts diferents. Amb dos contractes bilaterals. Exacte. I a més, es podien transmetre de forma directa. Poso un exemple. Andorra té signat amb Espanya un tractat per la gestió de residus. Andorra és un país petit, no té plantes de tractament de residus i molts d'aquests residus els porten a Catalunya. Molt bé, doncs si l'endemà de la independència Andorra continua enviant residus a Catalunya i les autoritats catalanes a frontera no diuen res, automàticament hi ha una aplicació directa d'aquell tractat. I compte, perquè això té una repercussió, i és que la transmissió dels tractats bilaterals impliquen reconeixement d'estats. És a dir, si algun país no et volgués reconèixer, hauria de deixar en suspens tots els tractats bilaterals a Catalunya. I això ja et dic jo que no hi haurà ningú que ho vulgui fer. La cosa es complica a font, Ho dic perquè aquest tema dona per molt. Sí, més que es complica, generarà molta feina. És a dir, per tant, la diplomàcia catalana, la gent que s'hi vulgui dedicar, ara és un bon moment perquè hi haurà oportunitats de feina, ni que sigui per consensuar que s'ha realment aprovat. Jo, per exemple, em plantejo un tractat de la promoció de l'oli d'oliva verge Andalusia. És a dir... Aquest no es transmet a Catalunya. Clar, aleshores dius, si en aquests moments l'estat espanyol està potenciant bàsicament la promoció de l'oli d'oliva d'una zona concreta, en aquell moment tu no pots adoptar aquell tractat d'una forma immediata. Només es poden transmetre els tractats en vigor a Catalunya en el moment de la independència. Per exemple, un tractat entre Espanya i Portugal per la gestió del riu Tajo, aquest no el transmetem perquè el riu Tajo no passa per aquí. Jo crec que això és de sentit comú, que dèieu abans, no? Doncs és tan senzill com això. Interessant debat, però no sé si potser ens hauríem de posar a repassar els 14.000 tractats, Sergi. Segurament no. De fet, el mateix exemple era amb el d'Astrofísica. Astrofísica és un tractat que tenen signat Gran Bretanya, altres països i Espanya per poder aprofitar la posició de les Illes Canàries i poder... I tenir l'observatori d'allà de Maspalomas. Exacte, hi ha l'observatori d'allà i diferents comunitats científiques internacionals se n'aprofiten d'aquell observatori. Doncs, clar, entenc que aquest... No sé si estaríem o no estaríem. S'han d'anar revisant un a un. Sí, un a un. I la segona qüestió, no acabo d'entendre per què tantes referències específiques a l'estat espanyol. Diu, l'estat català fomentarà les relacions de tot tipus amb l'estat espanyol. I amb el francès, són els veïns, també. I tant. És a dir... Aquest era el tema principal que avui dividia una mica l'audiència sobre aquest veïnatge, l'hem de forçar o focalitzar més en l'estat espanyol. I no sé si la Maia això, ella que és colombiana, ho veu bé o no? Això de que estem tan preocupats per com hem de mantenir les relacions amb el nostre veí espanyol. Volem quedar bé, una mica. Bueno, yo tengo estaba pensando una mica en el punt anterior, una mica perquè vam parlar dels tractats que existeixen, però també, diguem, aquí es parla de fomentar, no?, dels nous. A mi, com ciutadana, m'agradaria saber si ja s'està treballant en això, no? Diguem que jo crec que sí. El que ens deixa l'estat espanyol en quant a relacions diplomàtiques a l'estranger i el que permet, per dir-ho així. No, diguem, les nostres, com catalans, estem fent, o podem començar fent país ja amb aquests... S'intenta, però algunes vegades et trobes amb pedres a la sabata, amb obstacles. És a dir, nosaltres tenim dos grans veïns, Espanya i França. Si m'ho miro en termes de mercat, dos grans mercats. Per tant, hem d'estar bé amb els francesos i bé amb els espanyols. Hem de parlar l'espanyol i hem de parlar el francès. I, per tant, si tu mires agafes un compàs, això que ja no fa la gent ara, no? Ara ho fem ja un fas allò a la distància, sí. Col·loques a Barcelona i tires 300 quilòmetres avall i 300 quilòmetres amunt, te'n vas fins a València, per una banda, i te'n vas cap a Tolosa, de Llenguadoc, i te'n vas cap a Montpeller. I, per tant, aquesta és l'idea. I, per tant, les empreses han d'anar cap a França a vendre de la mateixa manera que van a València. I especificar en una Constitució
relacions amb l'estat espanyol sembla que la redacció és una mica de sembla que tinguis un sentiment de culpa d'haver-te exacte, no? I per tant... convertit en estat. És filar massa prim. De vegades és el que deies, que les constitucions han de ser més curtes, més genèriques, que al final la legislació Per és això la que ha el Sergi, quan d'entrar... hem començat, diu probablement aquests articles estan condemnats a no veure la llum mai dins d'una Constitució. Però sí que donen peu a debat, com esteu Segur. podent comprovar. Sí, i tant. I ja estem entrant gairebé al debat del tercer punt, aquest que hem deixat entremig, El 87. el punt de relacions de bon veïnatge amb l'estat espanyol. Aquí, molt lligat amb el que deia en Ramon, de dir, ostres, com és que només citem l'estat espanyol? Segurament aquesta voluntat de dir, no, nosaltres volem anar... De bon veïnatge. De bones, de bon veïnatge. I diu, en concret, Catalunya és conscient dels múltiples lligams que en el decurs de la nostra història ha tingut amb el poble espanyol i desitja fermament mantenir-los i millorar-los en condició de bilateralitat. I el segon punt diu, la República garanteix els drets de tots aquells catalans que per una o altra raó vulguin lliure i democràticament conservar les seves relacions personals i col·lectives amb els nostres germans de la península Ibèrica. Clar, I el Ramon ja fa cara de... agafo i me'n vaig. No, s'entén, s'entén. És un punt que potser es vol concretar. De fet, les esmenes diuen, escolta'm, i per què no en França, Andorra, Itàlia, Marroc? Sí, és que ja és que tenim una edat, em sembla allò el foc, el conveiar, no? I una mica la cosa aquesta, no? És a dir, a veure, la gent té relacions amb qui vol, de la manera que vol, i lliurement, i això no ho hem de citar en una Constitució. Exactament, no recordo ara exactament la formació política, en el seu moment doncs, plantejava que les constitucions havien de recollir la felicitat del poble. Home, la felicitat és un terme, no?, que per mesurar-la és molt complicat, no? Com es mesura la felicitat? Doncs exactament, les relacions és un tema personal que cadascú conrearà, portarà de la mateixa manera que li interessi i li convingui. I, sobretot, tenint en compte una cosa molt clara. El poble espanyol és un poble de ciutadans fantàstics, en el qual no tenim res en contra, i, per tant, seguirem tenint amics espanyols, com francesos, com anglesos, tot i que Anglaterra ja sabeu allò, no?, que històricament diu Anglaterra no té amics, té interessos, I això la història ens ho ha demostrat unes quantes vegades. Però en qualsevol cas, les relacions personals... I col·lectives són difícilment regulables, sí. Sí, no. Jo crec que sí que es mereix una especial atenció a les relacions entre Catalunya i Espanya amb una Constitució catalana, perquè abans parlàvem de la nacionalitat i dèiem que hi haurà molts catalans, probablement més d'1,5 milió de catalans, que tinguin opció a conservar la nacionalitat espanyola. I, a més, voldran tenir reconeguts a Catalunya uns drets lingüístics, etc. Però de vegades ens oblidem d'un fet, i és que aplicant la mateixa reciprocitat hi ha més de 6 milions d'espanyols de fora de Catalunya que podrien tenir dret a opció a la nacionalitat catalana i a que s'hi respectessin els mateixos drets lingüístics en el seu territori, cosa que ara mateix l'estat espanyol no fa. Per tant, són temes sensibles. El tema de França, des d'un punt de vista comercial, és potentíssim, deixem-ho a les empreses, d'acord? Però deixem que l'Estat faci també política. I per mi la relació amb Espanya és fonamental en aquest sentit, i s'ha de fonamentar amb la reciprocitat. És a dir, d'acord a drets lingüístics, d'acord a la doble nacionalitat, però miri, jo és que hi ha 5 milions de catalanoparlants o 6 milions de catalanoparlants fora de Catalunya. Continuarà l'estat espanyol aplicant les mateixes polítiques que fins ara? Vale, doncs, és a dir... Per tant, aquí, Albert, parles dels països catalans, i parles de València i de Mallorca. I les Balears, vaja. No parlo de països catalans, parlo dels territoris, del domini lingüístic de Catalunya, i parlo de totes aquelles persones que, encara que no formin part d'aquest domini lingüístic, és a dir, un gallec, un andalús, un extremeny, que hagi residit a Catalunya als anys previs a la independència, per mi aquest senyor pot demostrar un vincle efectiu no d'afecte, sinó d'efectivitat amb Catalunya. Per residència ja obté aquesta nacionalitat. No, però si no és resident, és a dir, imagina't una persona vinguda de qualsevol punt d'Espanya, que viu 10 anys o 30 a Catalunya, i el dia abans de la independència se'n torna al seu poble, o se'n va a un altre país, què passa amb aquesta persona? Aquesta persona, aquesta residència immediatament prèvia a la independència, per mi li dona dret a poder optar a la nacionalitat catalana. Per tant, és molt complexa. De fet, a veure, des del Consell Assessor per a la Transició Nacional s'hi està treballant en aquests àmbits. Sí, està bastant ben apamat, no? Però de la norma general surten 34 normes específiques, i cada norma específica té 3 o 4 excepcions. Llavors s'has d'anar a mirar, no? El tema de les relacions Catalunya-Espanya crec que són prioritàries immediatament després de la independència.
per motius obvis. És a dir, però això no exclou en absolut que hi hagi altres prioritats, també, i una d'elles per mi és França, tota la francofonia. Des d'un punt de vista econòmic i com a president del Cercle Català de Negocis, una de les qüestions que més ens preocupa és que, a veure, estem exportant a l'Aragó, amb 1,5 milió d'habitants, per valor de 11.000 milions d'euros cada any, però en canvi estem exportant a França per valor de 9.000 milions d'euros l'any. I sense desmereixer cap mercat, arriba un punt en què les empreses han de dir jo en aquest mercat ja no puc créixer més perquè ja no tenen més capacitat per comprar, perquè ja no es pot, i en canvi en aquest altre mercat puc créixer molt, i al final tinc París a la mateixa distància, jo del compàs tinc París a la mateixa distància que Huelva, i no sense menys tenir a Huelva, no? Però on vols anar a vendre? Doncs, m'explico. Això que has tret de parlar del mercat és un dels temes que més preocupa. I, per tant, moltes vegades he entès aquest article, l'article 87, com la voluntat de dir, escolta'm, nosaltres anirem de molt bon rotllo, de molt bona voluntat, volem ser bons veïns, sobretot conservem les relacions comercials. Es poden veure afectades les relacions comercials? Anem a veure. Una cosa és fer política i una altra cosa són les relacions comercials. És a dir, hem de pensar que Catalunya, de la mateixa manera, hem de pensar diverses coses. Primer, fa 5 anys o 6, Catalunya exportava més de la meitat de la seva producció a Espanya. Ara apenas arriba al 30%, està entre el 28 i el 30%. És significatiu. Per què? Per diversos factors. En primer lloc, perquè la demanda a Espanya ha baixat en picat. És un país bastant empobrit, està patint molt la crisi i està molt endeutat. Però, a més, és que estan sorgint mercats emergents, Amèrica Llatina, sud-est asiàtic, que estan sent molt interessants per la nostra economia. Però, sobretot, aquí no hem de pensar en el mercat espanyol com el mercat natural dels nostres productes. Si pensem en això, estem acabats. Voldria explicar una anècdota que em va passar a Madrid fa un temps. Hi havia un diplomàtic espanyol que va voler menystenir la indústria catalana i va dir, sí, Sabadell, la indústria de Sabadell que hace paños de cocina, paños de cocina, com si no sapiguessin fer res més. Jo li vaig dir, miri, té raó, li vaig comprar, té raó, fem draps de cuina. Però per què fem draps de cuina? Com pot ser que al segle XVIII féssim teixits d'Índies, que era el més sofisticat que hi havia, i al segle XX hàgim de fer draps de cuina? Doncs senzillament perquè el mercat espanyol ens demanava draps de cuina. És a dir, si haguéssim fet com el productor del nord d'Itàlia, és dir, enfocar la nostra producció pel centre d'Europa, al ser economies amb una renda per càpita més alta, demanda productes de més alt valor afegit. I en aquest moment la indústria catalana està en un punt en el que necessita deslliurar-se del mercat espanyol per anar a mercats amb una renda més alta que ens demani productes de més alt valor afegit. És a dir, tornem, potser l'articulat no s'ha parlat en cap moment, per exemple, de catalans de segona o tercera generació sense haver nascut aquí, residint en altres indrets, però que avis, per exemple, poguessin ser. Què passa amb tota aquesta gent d'origen català que pugui en un moment donat dir, doncs mira, jo, ara que Catalunya ja és un estat, vull intentar recuperar la meva nacionalitat dels meus ancestres. No sé si a Colòmbia n'hi ha molts de catalans residents allà que són de segona o tercera generació però que ja no han nascut a Catalunya. Molts i ni tan sol parlen català. No parlen català. Feia un programa de ràdio i contactàvem amb els casals colombians i clar, es quedàvem una mica de pedra que hi hagués una colombiana de Bogotà com si parlés en català. Exacte. I, bueno, això imagino que té moltes sensibilitats. Depèn una mica què tan implicat o com es veu. Per alguns pot ser un efecte crida, el fet de crear un estat, per altres, diguem-ne, passar més desapercebut, no? Però per alguns sí que pot ser un efecte de dir... Jo també em preocuparia per els catalans que hem viscut aquí durant un temps, diguem, potser 18 anys, vam tornar just fa l'any passat i no vam obtenir la nacionalitat, o sí, i què va passar, no? Què passarà amb aquests que hem viscut aquesta transició? Això també s'hauria de tenir en compte. Per això tu deies abans que no vull un funcionari que em vegi com un número d'expedient, sinó que vegi a la Maria Beltrán com una persona que s'ha passat aquí ja, doncs, quants? 18 anys? 18 anys. Déu-n'hi-do. De fet, el tema d'avui, la gràcia és que afecta personalment a cada una de les persones i, per tant, gairebé hi hauria d'haver una normativa individual
perquè una cosa són els sentiments, l'altra què vol ser, l'altra la legalitat, la situació personal, i per això és tan complex aquest tema. I aquí no parla gens de drets i deures de la nacionalitat catalana. Ho dic perquè entrarien llavors en veure si hi ha ciutadans de primera o segona en bases a tenir o no la nacionalitat catalana o no tenir-la. Que és qüestió de donar-hi contingut. Però això és una qüestió ideològica. És a dir, i més a més en aquests últims anys que hem vist diferents onades migratòries del nord d'Àfrica, etc., hi ha un moment en què l'estat del benestar està en perill. Clar, hi ha persones que es qüestionen si per col·lectius que no han cotitzat mai a la Seguretat Social són els que han de rebre prioritàriament aquests beneficis econòmics. Jo crec que hi ha d'haver uns drets universals, que és intrínsec a la persona, que és l'educació, que és la sanitat, i més enllà, a partir d'aquí, segons tu contribueixes... Jo em referia més, per exemple, com que abans heu dit que un ciutadà que vulgui mantenir la nacionalitat espanyola i no vulgui acollir-se a la nacionalitat catalana, estaria en el seu dret, passaria a tenir menys... No, estem a l'espai Schengen. Estem a l'espai europeu, per tant, tots en aquest aspecte... l'espai Schengen no Europa ens nivella. Clar, Europa ens nivella, i per tant, lliure circulació de persones, i per tant, dintre de les compensacions que hi ha entre els diferents països de la Unió Europea. I conseqüentment, en aquest cas... Hi ha molta referència a Espanya i, en canvi, a Europa Sí, hi ha aquella que hem comentat de dir que un ciutadà català continua mantenint la nacionalitat europea o continua sent europeu. Per tant, jo crec que aquesta seria una de les claus, és a dir, el fet de poder estar dins de la Unió Europea. Una de les claus és la Unió Europea i la segona clau és l'estat del benestar. És a dir, un país nou s'ha de preocupar de garantir l'estat del benestar. És una condició sine qua non perquè puguem avançar. I a Catalunya tenim les condicions econòmiques per poder-ho realitzar. I aquesta és la clau. I, per tant, aquí no hi ha ni esquerres ni dretes. Aquí és un concepte, és el gran pacte del final de la Segona Guerra Mundial. No va estar el dia que vam dir quin era, bàsicament, el gradient de l'estat de benestar, és a dir, dret a tenir un sostre, una llar, educació, sanitat... Pensions, educació... Però llavors ho haurem de detallar-ho, això de l'estat del benestar així en genèric i en utòpic... Però és la clau de la volta i és fonamental, és a dir, que tenim una economia capaç de garantir als ciutadans l'estat del benestar. Tens un minut, Sergi, si vols fer algun tipus d'última pregunta o balanç. Deixem una imatge que al llarg de tot el que hem anat parlant m'ha vingut al cap. És a dir, la peculiaritat que podem tenir com a estat, podem ser un dels estats del món que tinguin més ciutadans amb nacionalitat espanyola, cosa que això, és a dir, com a anècdota, però els 12 punts d'Eurovisió anirien a Espanya, per exemple. Bueno, fantàstic. Vull dir que formaríem part d'una lliga d'estats amics de l'estat espanyol, per exemple. És a dir, com a estat, aquesta peculiaritat la tindríem. I, per tant, Acadèmia de les Lletres Espanyoles... Tindríem un problema, i és que hauríem de passar les fases prèvies, perquè com que no som membre a Catalunya de ple dret d'Eurovisió, hauríem de classificar-nos per la final per poder rebre la votació. Però vaja, és l'anècdota, això. Sí, això és l'anècdota. Principalment, la sensació que ens queda a l'hora després d'haver fet aquest debat és que les situacions que viuen cada una de les persones que estan regularitzant actualment la nacionalitat continuaran amb el seu procediment. Això hauria de ser l'ideal. Hauríem de mantenir-nos dins de la Unió Europea i, per tant, mantenir tots els tractats internacionals que impliquen la lliure circulació de persones i que la nacionalitat catalana l'hauria de tenir tothom. Amb aquesta... diguem-ne, frase, resum d'en Sergi Font, com sempre el nostre relator. Agraïm moltíssim a Mayra, a l'Albert i a la Ramon que ens hagin acompanyat. I la veritat és que ens n'anem ja directament al repàs a les notícies, a l'actualitat, amb l'Antònia Castelló avui, sense pausa pel mig. Antònia, què és el que prima en l'actualitat d'aquesta tarda? Nosaltres comencem per Unió, però sí que tenim novetats a Badalona. En aquest cas, Albiol no tornarà a ser alcalde perquè les 4 forces d'Esquerra han arribat a un acord d'investidura per investir a Dolors Sabater. Nosaltres comencem per Unió, per això, com hem dit. Els sobiranistes d'Unió Democràtica faran campanya pel no de cara al 14 de juny com a equivalent a votar independència. Un grup del sector crític, encapçalat per Rigol, de Gispert Castellà i la Illa, han dinat al Parlament on han explicat el seu posicionament. El secretari general d'Unió, Ramon Espadaler, ha afirmat que promoure un no a la consulta a la militància exclou part del catalanisme.
Un informe de l'ANC demostra que una Catalunya independent afavoriria el model productiu català amb més decisió sobre la política fiscal i econòmica, es disposaria de més recursos i més accés al crèdit. El president de l'entitat, Jordi Sánchez, ha presentat l'informe sobre els beneficis de la secessió per l'empresa. Demana als empresaris que no tinguin por a la independència i garanteix que el procés tindrà seguretat jurídica. Xavier García Albiol, el candidat del PP a Badalona, no tornarà a ser alcalde. Les 4 forces d'esquerres a l'Ajuntament de Badalona han arribat a un acord per investir Dolors Sabater de guanyar amb Badalona en Comú com a alcaldessa el 13 de juny. A Barcelona, el líder d'Esquerra Republicana a la ciutat descarta per ara entrar al govern amb Barcelona en Comú. Ho ha dit Alfred Bosch a una entrevista a BTV. Ahir Ada Colau va descartar signar el full de ruta pactat entre CDC, Esquerra i les entitats sobiranistes. El líder republicà, Oriol Junqueras, confia en trobar fórmules per garantir la governabilitat. El grup Veremonte es retira del projecte per construir el macrocomplex d'oci a Tarragona BSN World. La companyia, però, no ha volgut donar detalls sobre els motius de la decisió. Al desembre, en no efectuar el dret de compra dels terrenys, la Generalitat en va agafar el lideratge. El conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, ha assegurat que la retirada de Veremonte no serà un problema pel projecte. Grècia no pagarà demà els 350 milions d'euros que deu al Fons Monetari Internacional. Agruparà tots els deutes pendents amb l'organisme, 1.600 milions d'euros, i ho pagarà el 30 de juny. L'FMI ho ha acceptat. La pobresa es cronifica, ho diu Càritas Diocesana de Barcelona en el seu informe 2014. El 60% dels atesos també ho havien estat l'any anterior i un de cada 3 fa més de 5 anys que rep ajudes. El nombre de persones ateses per l'entitat va créixer un 7% l'any 2014. Centenars de persones omplen la plaça de Sant Pere de Berga per rebre la primera Patum de lluïment. La Guaita Xica ha assistit a la missa que precedeix la Patum com a homenatge pel seu 125è aniversari. Aquesta nit la festa arribarà a un dels seus punts més àlgids amb la Patum completa i el salt de plens. Els sobiranistes d'Unió Democràtica faran campanya pel no de cara al 14 de juny com a equivalent a votar independència. Ho ha explicat als mitjans Antoni Castellà després del dinar que han celebrat al Parlament un conjunt de membres del Comitè de Govern i alguns dirigents històrics com la presidenta de la Cambra Catalana, Núria de Gispert, i l'expresident Joan Rigol. Castellà, però, ha remarcat que aquest no és un conflicte amb el president del Comitè de Govern, Josep Antoni Duran i Lleida, i ha remarcat que si calgués fer un congrés extraordinari serà sobre continguts i no sobre la direcció. Els crítics consideren que el partit ha d'anar cap a la independència. Estan en desacord amb el posicionament del partit i dilluns s'explicaran la campanya que faran. Han demanat la llista de militants a Unió per començar a fer campanya pel no. És un no que aconsegueixi un sí a la voluntat que alguns pensem que és l'anhel de la majoria dels ciutadans de Catalunya. És un no que votant no, el que demanem i farem campanya en els militants d'Unió, que votant aquest no es converteixi en un sí a la llibertat de Catalunya. És un sí a Catalunya, és un sí a demanar que l'única sortida digna en referència a la construcció nacional del nostre país és esdevenir un estat independent. Abans, aquest migdia, el secretari general d'Unió, Ramon Espadaler, s'ha trobat amb el president Artur Mas al Parlament en plena polèmica per la pregunta de la consulta interna a la militància del Partit Demòcrata Cristià. La trobada ha servit per tractar la fórmula de la pregunta pel 14 de juny, aprovada pel Comitè de Govern d'Unió dimarts, però sense entrar en el fons. A la sortida, Espadaler ha demanat abandonar el debat sobre l'encert de la pregunta. Ha avisat al sector crític que votar no el 14 de juny significa excloure una part del catalanisme del procés. A mi el que m'interessa és el debat de continguts. El debat que interessa veritablement a Unió Democràtica de Catalunya és si estem d'acord amb aquests 6 paràmetres, amb aquests 6 aspectes que pronunciem. I aquests 6 aspectes, renunciar a aquests 6 aspectes que plantegem en aquesta pregunta, jo crec que el que representa al capdavall és renunciar a una part important del catalanisme d'aquest país. Aquest és el debat.
El president del Comitè de Govern d'Unió, Josep Antoni Duran i Lleida, s'ha queixat a través del Twitter dels atacs per terra, mar i aire que està rebent el partit per la seva consulta interna i que es vinculi l'independentisme amb el patriotisme. Duran ha lamentat que no s'admetin matisos i que des de fora hi hagi qui vulgui decidir el que ha de ser el partit. El nou president de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Sánchez, demana als empresaris que no tinguin por a la independència i garanteix que el procés tindrà seguretat jurídica. Sánchez ha aprofitat la presentació d'un informe sobre els beneficis de la secessió per l'empresa per desmuntar la idea que una Catalunya independent no podria sustentar una economia productiva millor a l'actual. L'informe detalla que un estat independent permetria fer polítiques per afavorir el model productiu català, disposaria de més recursos degut a la capacitat de decisió política, fiscal i econòmica i facilitaria l'accés al crèdit de les empreses, donat que preveu que Catalunya tindria una qualificació creditícia d'A positiu. La conclusió del document és que la República Catalana és necessària, viable i urgent. Sánchez ha criticat les paraules d'Alícia Sánchez Camacho, que ha demanat als empresaris que facin desistir el president de la Generalitat en la seva convocatòria del 27 de setembre per les possibles conseqüències. Després del 24 de maig, si algú té por a les eleccions del 27 de setembre, més que els empresaris, probablement és aquella persona que diu que els empresaris tenen por. Que els costos de la dependència són avui molt més alts i molt més dramàtics per l'empresa que la possible incertesa que el procés de la independència podrà generar. Jordi Sánchez també s'ha referit a la negativa d'Ada Colau de signar el preacord del full de ruta acordat entre CDC, Esquerra Republicana, l'ANC i Òmnium. De fet, considera que encara hi ha temps perquè formacions com Unió Democràtica o Barcelona en Comú s'acabin sumant a aquest full de ruta. A la propera trobada amb Barcelona en Comú, Sánchez els demanarà gestos de compromís amb el procés. Tampoc tanca la porta a negociar algun dels punts per aconseguir més suports. Unes declaracions, un emplaçament a signar un preacord i una negativa a firmar-lo no ens distregui del que crec que és rellevant, que és que a Barcelona tenim una majoria de regidors i regidores favorables al procés. I, per tant, el que de l'Assemblea els hi demanarem, ja de fet ja els hi hem demanat, és que aquesta majoria es visibilitzi. Les 4 forces d'esquerres a l'Ajuntament de Badalona han arribat a un acord per la investidura de Dolors Sabater de guanyar en Badalona en Comú com a alcaldessa el 13 de juny. Ha estat a la trobada a 4 bandes entre Esquerra Republicana, Iniciativa, el PSC i Guanyem Badalona en Comú. Aquesta tarda, les 4 formacions obtenen els 14 regidors necessaris per la majoria per desbancar el popular Xavier García Albiol, que va obtenir 10 regidors. L'acord de moment és per la investidura, no un acord de govern. El líder d'Esquerra Republicana a Barcelona, Alfred Bosch, ha assegurat en una entrevista a BTV que ara per ara descarta entrar al govern amb Barcelona en Comú, tot després que ahir Ada Colau descartés signar el full de ruta pactat entre CDC, Esquerra Republicana i les entitats sobiranistes que posaven com a condició. Tot i això, afirma que continuaran treballant per arribar a un acord amb Barcelona en Comú. Bosch afirma que de moment les diferències són grans i que fa falta complicitat. El líder republicà, Oriol Junqueras, també ha dit avui que confia en trobar fórmules per garantir la governabilitat. Ara mateix la sensació és que les diferències són grans i que hi falta complicitat. Per tant, ara mateix jo no veig no veig Esquerra Republicana entrant al govern de Barcelona. Ara mateix, avui. Si la ciutat de Barcelona és capital d'un estat o no, si té un estat a favor o té un estat en contra, com fins ara, això és la nit i el dia. És importantíssim. Per tant, amb això és necessari que hi hagi complicitat. Catalunya tindrà un nou municipi, Medinyà al Gironès, amb gairebé 1.000 habitants, es convertirà en el número 948. El ple del Parlament ha aprovat la proposició de llei que en permetrà la seva creació. Els veïns de Medinyà han celebrat la fita històrica de tornar a ser un poble independent. La proposició de llei de creació del municipi de Medinyà ha estat aprovada per 118 vots a favor i 8 en contra. Medinyà recupera així la seva independència després de ser annexionat a Sant Julià de Ramis l'any 1972, en època franquista. La majoria de grups ha destacat l'ampli consens polític i social que han marcat aquesta reivindicació des de fa dècades. Ciutadans és l'únic partit que s'hi ha oposat, argumentant que no es pot donar suport a la independència només per raons històriques. Desenes de veïns de Medinyà han viscut amb eufòria l'aprovació de la proposició de llei des de la tribuna de convidats del Parlament. L'alcalde de Sant Julià de Ramis ha estat un dels impulsors de la escissió.
Jo el que demano és que la feina que s'ha vingut fent fins ara de consens i de sentit comú es mantingui en aquest procés, que segur que serà complicat, però que realment és apassionant. Que s'ha recuperat un municipi que mai va deixar de ser-ho. O sigui, legalment no ho hem estat, però físicament i mentalment la gent de Medinyà se sentia de Medinyà i la gent de Sant Julià se sentia de Sant Julià. Aquesta fita històrica també s'ha viscut en directe des del local social de Medinyà, futura seu de l'Ajuntament, des d'on s'ha pogut seguir el ple en directe, a través d'una pantalla gegant. Medinyà ha fet molta lluita al poble per poder aconseguir la independència i aconseguir el municipi. M'agrada perquè, no sé, serem independents, tindrem l'Ajuntament aquí. Home, no estem pas mal contents de Sant Julià, però fan moltes coses allà i aquí nosaltres quedem enrere, El nou municipi, que compta amb 852 habitants, serà governat per una comissió gestora fins a les properes eleccions municipals, previstes per l'any 2019. Dos consellers de Madrid imputats per corrupció han deixat el seu càrrec per facilitar un acord entre el Partit Popular i Ciutadans que porti a Cristina Cifuentes a presidir aquesta comunitat. Es tracten dels fins ara consellers de Presidència i Justícia, Salvador Victòria, i la d'Educació, Lucía Figar, que fa 2 dies es va saber que estaven imputats en el cas Púnica, una trama de corrupció municipal i regional a Espanya que buscava enriquir-se mitjançant comissions il·legals. Una de les condicions del líder de Ciutadans, Albert Rivera, per fer a Cifuentes presidenta és que fos capaç de netejar el seu partit i trencar amb la corrupció. Ara, però, Rivera alerta que no es conforma només amb la dimissió dels 2 imputats per donar suport a Cifuentes. Mucho menos representa ni acuerdos ni desacuerdos, es que no hay nada. Ahora mismo estamos en el no, en votar no a la investidura porque no es nuestro gobierno, ni tampoco ha asumido las condiciones de regeneración democrática, de cambios en la política económica y social que pide Ciudadanos. A partir de aquí, si Cristina Cifuentes y su equipo quieren tener apoyo para la investidura de Ciudadanos, tienen que explicarnos si van a aceptar nuestras condiciones. I més a Europamont, 5 soldats morts i més de 12 hores de combat a l'est d'Ucraïna en un dels episodis més tensos des que es va acordar el mes de febrer l'alto al foc de Minsk. Segons el Ministeri de Defensa, els separatistes prorussos armats amb tancs i artilleria el dimecres van intentar prendre les posicions dels militars ucraïnesos prop de Marinka, situada a l'est de la ciutat de Donetsk. Però els rebels asseguren que les forces governamentals van bombardejar les seves posicions i van morir 15 civils i separatistes. El secretari general de l'OTAN, Jens Stoltenberg, ha acusat a Rússia d'entregar armes pesants i avançades als rebels, però Moscou ho nega. Per la seva part, el president ucraïnès Petro Poroshenko ha assegurat que hi ha 9.000 soldats russos en territori ucraïnès i ha advertit del perill d'una invasió a gran escala. El Parlament d'aquest país ha autoritzat un desplegament de forces estrangeres per mantenir la pau i la seguretat. L'expresident egipci Hosni Mubarak tornarà a ser jutjat per la seva complicitat en la mort de manifestants durant la revolució del 2011, després que el Tribunal de Cassació anul·lés una sentència anterior. L'acord ha fixat pel pròxim 5 de novembre la data definitiva per reiniciar el judici contra l'exmandatari, que serà el tercer i l'últim. L'11 de febrer del 2011, uns 800 manifestants contra el règim de Mubarak van morir per la repressió policial. Per això, el 2012 va ser condemnat a cadena perpètua, però aquesta sentència va ser cancel·lada per les irregularitats en el procés i finalment va ser desestimada pel Tribunal Penal del Caire el passat 9 de novembre. Avui, però, el jutge Anwar Mohamed Gabri ha decidit que es repeteixi el judici contra l'exmandatari en arrest domiciliari a l'Hospital de les Forces Armades del Caire amb la finalitat que es dicti una sentència definitiva. Grècia no pagarà demà els 350 milions d'euros que deu al Fons Monetari Internacional i s'acull a un mecanisme d'aquest organisme que li permet agrupar tots els deutes que té en un sol mes. Així doncs, el 30 de juny haurà de fer front a un únic pagament de 1.600 milions d'euros. Això succeeix un dia després que el primer ministre alè, Alexis Tsipras, es reunís a Brussel·les amb el president de la Comissió Europea, Jean-Claude Juncker, i el cap de l'Eurogrup, Jeroen Dijsselbloem, una trobada que va acabar sense acord. Tsipras espera segellar un pacte aviat i els seus creditors creuen que l'acord podria ser el 14 de juny. Per això Atenes haurà d'especificar les reformes que farà per desbloquejar un rescat de 7.200 milions d'euros per fer els seus pagaments. Tsipras ja ha dit que hi ha condicions que els hi demanen els creditors que no són acceptables, com un impost a la factura de la llum o la retallada de les pensions.
El grup Veremonte ha confirmat que retira del projecte per construir el macrocomplex d'oci a Tarragona BSN World. La companyia, però, no ha volgut donar detalls sobre els motius d'aquesta decisió. A més, el conseller delegat de Veremonte, Xavier Atzarà, ha abandonat l'empresa. La companyia d'inversions liderada per Enrique Bañuelos va portar la iniciativa del macrocomplex d'oci fins al desembre, quan va descartar comprar els terrenys. Fins ara, Veremonte seguia vinculat a BSN World perquè s'havia associat a Hard Rock i a Melco, respectivament, per optar a 2 de les 4 llicències que han quedat finalistes per construir els casinos. La Generalitat al desembre va agafar el lideratge i va signar una opció de compra per 18 mesos sobre els mateixos terrenys, fet que li ha permès fer d'interlocutor directe amb els promotors dels futurs casinos que s'hi han d'instal·lar. La intenció és que els adjudicataris de les llicències acabin adquirint el sòl. Per la seva part, el conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, ha assegurat que la retirada de Veremonte no seria un problema pel projecte. Una aposta per una oferta turística de qualitat que ens complementarà la nostra oferta turística, doncs avui està més fàcilment, d'alguna manera, orientada. Veremonte va iniciar el projecte, no executa l'opció de compra, avui és millor que la Generalitat, com a operador d'aquesta opció de compra que ara tenim directament, s'entengui directament amb els operadors. Crec que estem en un millor escenari. Declaracions que el conseller d'Empresa i Ocupació ha fet al Congrés Catalunya Emprèn, on hi assisteixen més de 2.000 emprenedors i inversors per donar vida a nous projectes empresarials. La trobada també acull el 20è Fòrum Inversor d'Acció, en què es premien els millors projectes emprenedors i que ha mobilitzat 67 milions d'euros cap a nous negocis en els darrers 5 anys. Al Congrés, inversors i emprenedors es trobaran en 600 reunions programades per posar en comú els seus projectes. Un d'ells, l'àngel inversor de Fluidra i de la xarxa d'ESADE, Joan Albà, que ha assistit al Congrés a la cerca de nous projectes disruptius en les àrees que representen el negoci principal de la seva empresa, especialment piscines, conducció de fluids i tractaments d'aigua. Per la seva banda, dels emprenedors, el representant de Foreveras, José Carlos Ramos, ha explicat que la seva empresa vol aprofitar el Congrés per donar-se a conèixer. El emprendedor va a convencer mucho más fácil a un inversor si lo que hace es explicarle por qué con esos recursos adicionales que incorpora la empresa puede crecer e ir más rápido en su crecimiento. Tenim un component industrial, pensem que generem molta riquesa al país i per tant pensem que és una oportunitat molt bona per donar-lo a conèixer, tot i que és un negoci orientat a empreses, no a client final. La idea no solament és ajudar-los a desenvolupar-se com a projectes, sinó invertir en ells en coinversió amb altres emprenedors de les xarxes tradicionals. El que es busca més són projectes que d'alguna forma vulguin sortir fora, vulguin créixer, que no només estiguin pensats en forma local, sinó que tinguin vocació internacional. El nombre de persones ateses per Càritas Diocesana de Barcelona va créixer un 7% l'any 2014. En total, 173.400 persones. Així consta la memòria de l'entitat presentada avui. Pel que fa a les ajudes directes a necessitats bàsiques, com menjar, higiene infantil o directament diners en metàl·lic per pagar rebuts, despeses escolars o lloguers, es van incrementar un 24% l'any passat, fins a un import total de 4,1 milions d'euros. Les ajudes per pagar les factures de subministraments de la llar es van multiplicar per 6. Càritas alerta de la cronificació de la pobresa, ja que el 60% dels atesos al 2014 també ho havien estat l'any anterior i un de cada 3 fa més de 5 anys que rep ajudes. Unes dades que no han millorat en el que portem de 2015. Per primera vegada des del 1999, la meitat dels beneficiaris han nascut a Espanya i a Catalunya. Molta cura a quan es parla de la sortida de la crisi. Estem sortint de la recessió, que vol dir que l'economia espanyola està creixent. Però les conseqüències a què ens ha dut aquesta recessió, que és la crisi, l'elevat nombre d'aturs, el poc poder adquisitiu dels contractes de treball, les dificultats per accedir a un habitatge, etc., això continuen i continuaran durant temps amb nosaltres. Per cert que ara, en acabar l'informatiu, Eduard Berraondo entrevista Mercè Darnell, responsable de programes i serveis de Càritas Diocesana de Barcelona. I més coses. Aprovada la Llei de Formació i Qualificació Professional, que integra en un únic sistema la FP de grau mitjà i superior i la formació pels aturats. La nova norma ha estat aprovada al Parlament amb el suport de tots els grups, tret d'iniciativa, que hi ha votat en contra, i l'abstenció de la CUP. Busca formar els joves i requalificar els adults per impulsar la reactivació econòmica.
Una llei postcrisi. Així és com la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau, ha definit la Llei de Formació i Qualificació Professional de Catalunya, la primera normativa específica de la FP. Hi ha donat suport tots els grups, excepte Iniciativa, que hi ha votat en contra, i la CUP, que s'hi ha abstingut. La llei ha de convertir la FP, que fins ara funcionava de manera fragmentada, en un sistema únic que aglutini formació professional i per a persones desocupades. S'aplicarà en instituts especialitzats i té un catàleg de més de 400 professions. L'objectiu és fomentar l'ocupació i la formació per millorar la competitivitat. El que és més important és que podem dir que és una llei postcrisi per poder sortir definitivament de la crisi. Per això té un període d'aplicació molt breu, amb 3 anys ens hem compromès, per tal de que allò que dona dignitat a les persones, que és el treball, sabem que avui dia no hi pot haver ocupació sense formació. La llei preveu també la creació de l'Agència Pública de Formació i Qualificació Professional, un organisme que coordinarà les competències compartides entre els departaments d'Ensenyament i d'Ocupació. El model contempla des de les primeres edats fins a persones adultes que volen formar-se i, de fet, permetrà que es puguin acreditar les competències adquirides al llarg de l'etapa laboral. El govern creu que ha de ser una palanca clau per superar condicionants socials. La nova llei era el programa electoral de CiU i els acords de governabilitat amb Esquerra Republicana i té un objectiu clar: doblar en 10 anys les xifres d'FP a tots els camps. El nen de 6 anys afectat de diftèria continua ingressat en estat greu a l'UCI de l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. El primer cas d'aquesta malaltia a Catalunya des del 1983. El nen no estava vacunat contra aquesta malaltia infecciosa per decisió paterna, un fet que ha obert un debat sobre l'obligatorietat o no de les vacunacions. El conseller de Salut, Boi Ruiz, s'ha mostrat partidari d'una vacunació responsable i obligatòria. Malgrat tot, admet que ara per ara no es pot obligar a ningú a vacunar-se ni a prendre un medicament. Aquest continua sent un dret individual, excepte en cas que es demostri que hi ha un risc d'epidèmia, quan l'obligatorietat podria plantejar-se, ha dit. D'altra banda, el Col·legi de Metges de Girona ha alertat de l'increment preocupant del moviment antivacunació i ha llançat un missatge sobre la importància de complir el calendari de vacunes. La subdirectora de Promoció de la Salut, Carmen Cabezas, en aquest programa, ha dit que les famílies que decideixen no vacunar els fills són una minoria. Una doble tragèdia, la tragèdia d'aquell nen, però tampoc hem d'oblidar la tragèdia que deuen estar patint els propis pares, veient les conseqüències que ha tingut una decisió presa per algun criteri que se m'escapa. Que tothom es vacuni i protegim l'interès col·lectiu i l'interès individual de no emmalaltir i requereix una norma, doncs haurà de ser el poder legislatiu el que ens doti a l'administració d'aquesta norma, però jo insisteixo com a metge, ho he dit sempre, que ens hem de vacunar. És un fenomen minoritari. La gran majoria de pares i mares de Catalunya confien molt en la vacunació, la reben gratuïtament als seus centres de salut i la gran majoria estan fent aquesta cosa que és l'habitual i la correcta per la salut. El tradicional ou com balla torna a gronxar-se per sobre dels brolls d'aigua de les fonts i sortidors de Barcelona. Un any més, la ciutat ha rescatat una de les pràctiques seculars més populars de Catalunya per celebrar el Dia del Corpus. Per aquest dijous i fins diumenge, els patis, jardins i claustres de la ciutat presumiran d'unes fonts adornades amb flors i fruites de temporada com cireres que embelleixen la font del claustre de la catedral. Damunt d'aquestes, la força de l'aigua farà ballar un ou blanc i prèviament buidat de rovell i clara. Centenars de patumaires han omplert la plaça de Sant Pere de Berga aquest dijous de Corpus per rebre la primera patum de lluïment. Davant un públic nombrós equipat amb els tradicionals barrets verds, negres i vermells i un sol de justícia, totes les comparses han desfilat per la plaça. Enguany destaca l'aniversari de la Guita Xica, que va aparèixer per primera vegada a la plaça i per sorpresa ara fa 125 anys. Per commemorar-ho, els membres de la colla han assistit a l'ofici que se celebra previ a la festa i on la Guita ha ocupat un lloc destacat al costat de l'altar. A més, per la patum de lluïment, la més solemne, la Guita Xica duia una mantellina, com feien les dones que anaven a missa antigament. Aquesta nit la festa arribarà a un dels seus punts més àlgids, amb la patum completa i el salt de plens. I així, amb la patum, acabem aquest repàs a les notícies. Eduard, després tornem a 2:15 per fer ja el repàs a les portades de les publicacions. Gràcies, Antònia. Nosaltres el que fem ara és una molt breu pausa perquè abans de començar la tertúlia avui hem d'entrevistar la directora de programes de Càritas, la Mercè Darnell, des d'aquella taula. Bàsicament, d'aquí a 3 minutets tornem.